la càpsula violeta. Saps què em va passar l'altre dia? No t'ho creuràs. Aviam, sorprèn-me. Vaig anar a prendre alguna cosa amb el meu germà i ell es va demanar un tallat i jo una cervesa. A que no endevines a qui li van portar la cervesa? A nen, per ser home. No sé si per ser home, però jo m'atreviria a sospitar que alguna idea de fons hi havia. Sí, a vegades fins i tot entre un cafè i un tallat, o una cervesa i una clara. A mi m'ha passat també amb l'elecció del vi, quan vas al restaurant i la carta per triar-lo li donen amb ell en lloc de tu. Com si no tinguéssim criteri nosaltres. Més informació a projectaella.org, a Facebook i a Twitter.